El projecte de la Casa Bloc ve d'una cessió que ha fet la Generalitat de Catalunya a la Fundació Hàbitat 3 del que són dues plantes d'aquest edifici d'aquí darrere, que en aquest moment està completament buit i que no compleix els requisits actuals del que seria un allotjament social. L'edifici de la Casa Bloc va ser construït per la Generalitat de Catalunya a la Segona República amb la col·laboració dels arquitectes racionalistes de la GATPAC, Cert, Sobirana i Torres Clavé. Es van construir habitatges molt avançats pel seu temps, destinats a treballadors amb les premisses de llum, higiene i ventilació. Aquest edifici, fins al 2015, va ser utilitzat per una residència de gent gran i a finals del 2016 va ser dit per la Generalitat de Catalunya a la Fundació Hàbitat 3. La Fundació Hàbitat 3 té un projecte de rehabilitació de l'edifici per recuperar l'esperit del projecte de fa 80 anys, per crear habitatges dignes i socials per les persones més vulnerables de la nostra societat. La Casa Bloc, per tant, és un projecte de rehabilitació que requereix de recursos, és un projecte costós que Hàbitat 3 farà, però que tota col·laboració que es pugui tenir per aconseguir aquests allotjaments en els que acabaran vivint una cinquantena de persones, doncs seran benvinguts. El recolzament pot ser de molts tipus, també econòmic, i per tant nosaltres agrairem molt qualsevol col·laboració que es vulgui prestar.